Vulgui. Nosaltres fem una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida aquí per estar atents al que passi aquí dalt i al que passi aquí sota, en aquesta plaça castellera inaugurada avui, no? L'ha donat per inaugurada el Quim Torra, aquesta plaça castellera. Són els Minyons de Terrassa els que ara estan intentant aixecar aquest 3 de 9. Aquest és el castell més ambiciós que hi ha plantejat en aquesta diada, en la que, com dèiem, participen tres colles castelleres. Els Capgrossos de Mataró, la Colla Jove de Barcelona i aquests Minyons de Terrassa. No ho ha provat mai, el Quim Torra, ni a la pinya? No, la pinya sí que he estat. Vaig estar amb una pinya gloriosa de la Vella de Valls, que vam aixecar el castell i el vam descarregar. Però, clar, no veus res. Tot passa, estàs allà, a sobre, però és un moment d'una intensitat emocional tal, brutal. És una descàrrega elèctrica, participar en els castells. És fabulós. I aquest sembla que està pujant molt bé, Molt sòlid. Tothom pendent en aquesta plaça comercial del Born, que els Minyons de Terrassa puguin completar, puguin coronar aquest castell. Va. Sí, ja hi som. Puxador. Pixaneta. Vinga, va. Sí. Visca. Ara sí.